sóc una mica un testimoni de temps passats en què aquí hi havia unes botigues de proximitat i un centre comercial per la ciutat. La gent dels barris baixava a Barcelona. I era això, Barcelona era això. Com que sóc llibreter i estic llegint un llibre, i m'ha portat el tema perquè és un llibre que parla de Txecoslovàquia i de Praga i que explica que és un país petit que ha rebut al segle XX bufetades d'una banda i després bufetades d'una altra. I parlant d'aquestes bufetades que ha rebut, explica que a Praga actualment hi ha una ruta Kafka on hi ha la casa on va néixer, que no existeix perquè els nazis van arrasar el barri jueu, on hi ha la cafeteria on anava Kafka, que no existia, perquè els comunistes van tancar la cafeteria, etc. I llavors, pensant en el que ha passat aquí, doncs és una mica el mateix. Els veïns han anat marxant per pressions econòmiques i per pressions d'interessos, i les botigues de proximitat, quan pleguen, són substituïdes per botigues de turistes. Això ho podeu comprovar si aneu al carrer Ferran, si aneu al carrer Petritxol, si aneu a les Galeries Maldà, i qualsevol substitució més fort. És que des d'aquí se sent molt fort. Llavors veieu això, no? Com doncs, aviat tindrem, bueno, ja els tenim, doncs, Torrons Gaudí o Mantecades Barcelona, o no ho sé, o flors de plàstic de la Rambla, no ho sé. La qüestió és que s'està inventant un món que no és real i que s'aguanta a base de passar volants. Jo quan surto a la nit, cap allà a les 9, dos quarts de 10, surto a la Rambla i està tan animada com ara. Però jo el que veig és que tots els que hi han no són del país. Jo crec que una part és d'aquesta cultura de monocultiu turístic, però també crec que una part és dels barcelonins que senzillament els ha molestat i han apretat a córrer. En lloc de lluitar, han apretat a córrer. I per això m'agrada molt que avui seiem aquí i ocupem la Rambla, els de la ciutat. Res més.